Formentera, llunyant, just a tocar, sola i fent-nos companyia, cap al bar de migdia. Formentera, sola, i és de ribera i ribera, amb un rosari petit, brillants, que trepen el riu, resta de l'entremonia. Terrassa del mariner, íntim quintal a les illes, dalt laberint de cruïlles, que doble costa de terra. Formentera breu i dura, creuada de l'oranjal, estava davall el sol en una tarda madura. La Sabina, zenitat, el foc i la terra estreta, una carretera dreta, estany, salines i sal, salanyats els camins, de sorra, de roques netes, de plaça amb 4 casetes i més amunt uns molins. Dos molins roden de dia, els focus són fars de nit, pel camí nois de botic, el silenci s'ordenia. A queixes de solitud, Pascal campana contesta, a la missa de la festa, un feixet de gent acut. Són els homes, a l'escàs prèvia, amb vols de mà tan gran, més que el vent de la sang, veles que el vent de la base. Formentera mar i cel, entorn d'un cor de vidrosa. Es despulla la bellesa, per mi s'aixutarà.